tindran, diguéssim, aquesta possibilitat també de... L'alcaldessa Mireia Ingla ha explicat aquest divendres al parc de davant de l'escola L'Olivera com s'ampliarà l'escola La Mirada de cara als pròxims cursos. Ha donat a conèixer el conjunt d'actuacions que es duran a terme per tal d'ubicar els nous mòduls de l'escola La Mirada i potenciar les zones verdes a l'entorn. Aquests mòduls han de permetre que l'escola La Mirada continuï creixent i pugui acollir els nous alumnes mentre no estigui enllestit el nou edifici de l'escola a la zona del bosc de Volpelleres. Al mes de setembre, quan comenci l'escola, hi haurà ja els dos mòduls per tal que es pugui tirar endavant no només com a aula, sinó que també tinguin doncs, equipaments necessaris, no?, propis de qualsevol escola. Preveu, en tot cas, en un futur, alguna altra ampliació i mentrestant hi haurà pati a banda i banda, en aquest cas aquí encara també hi haurà pati, per tant, tindran, diguéssim, aquesta possibilitat també de tenir doncs, les necessitats cobertes. Uns mòduls que es troben just davant de l'escola L'Olivera, a 100 metres de distància dels altres que es van ubicar a l'inici de l'activitat de l'escola. Segons l'Ajuntament de Sant Cugat i la Generalitat, la millor solució possible per atendre les necessitats d'ampliació de La Mirada. Per aquest motiu, el consistori cedirà la parcel·la per possibilitar que durant l'estiu la Generalitat faci les actuacions necessàries per ubicar-hi dos nous blocs de 300 metres quadrats que entraran en funcionament al setembre. A més, la parcel·la té suficient espai per encabir-hi un tercer bloc de 300 metres quadrats per si fos necessari. Garantir que el projecte educatiu segueix, malgrat no sigui la situació ideal que voldríem, però amb aquesta situació es garantirà totalment el projecte d'escola. Per tant, hi haurà canvis d'un any a altre, però ja està previst. Els terrenys on s'ubicaran els nous mòduls de La Mirada s'utilitzen actualment com a zona verda. Hi ha un sorral i diferents jocs infantils inspirats en el conte del Patufet. Per aquest motiu, l'Ajuntament traslladarà els elements de joc a la zona verda situada a uns 50 metres i adequarà l'espai amb una pista esportiva de lleure, mobiliari urbà i una millora de l'enjardinament. Sobre aquesta qüestió, l'alcaldessa Mireia Ingla ha explicat que l'Ajuntament està en contacte amb la situació dels veïns per atendre les seves demandes. Per dir-los que farem efectiva unes demandes que fa molt de temps que tenen i que encara no havien vist la llum, per entendre'ns, justament aquí davant. Hem treballat també amb l'àrea d'urbanisme i també de la mà de la presidenta del Consell de Barri, doncs, per tal de preveure, no?, doncs, aquesta ubicació de tot això que ells diuen que perdran, i que és obvi que perdran, perquè si els mòduls no la tindran, però que aquí davant hi ha un espai suficient com per traslladar totes aquestes necessitats, començant, per exemple, per aquest parc, no?, el parc del Patufet, que evidentment a ningú se li escapa que el traslladarem d'aquí a aquí davant. Hem decidit amb la presidenta del Consell de Barri que tindran una reunió amb els veïns en un parell de setmanes perquè els ensenyarem la nostra proposta de dissenyar com pot quedar aquest espai, però que en tot cas la treballarem plegats per tal que hi hagi doncs, una pista que demanava, una pista de futbol, de bàsquet, una pista molt polivalent, traslladar aquest espai i a més també que tinguin més espai verd, que ja en tenen, però sí que el més espai verd i començar a treballar també aquí a part d'allà, doncs, que també què hi podem fer per tal doncs, que el barri no es vegi afectat. Per altra banda, el consistori està redactant una modificació del planejament urbanístic per poder construir la nova escola La Mirada al bosc de Volpelleres, tal com estava previst. Els treballs tècnics s'estan enllestint per portar l'aprovació inicial del plantejament al ple del mes de febrer. En els darrers mesos, l'Ajuntament ha mantingut diverses reunions amb diferents departaments de la Generalitat, com el Departament d'Ensenyament, per fer un seguiment constant i específic sobre la situació de l'escola La Mirada. A més, la Comissió de Seguiment de La Mirada, formada per l'Ajuntament, l'escola i l'Associació de Famílies d'Alumnes, darrerament s'ha anat reunint de forma mensual per tal d'abordar l'ampliació dels mòduls de l'escola i el procés de construcció del nou edifici. Per altra banda, membres de l'Associació de Famílies d'Alumnes de La Mirada s'han queixat en els darrers mesos per les condicions dels nens i les nenes que estudien en els actuals mòduls. Les queixes més importants s'han traslladat diverses persones del col·lectiu als últims plens de l'Ajuntament de Sant Cugat. Els alumnes de l'Escola La Mirada de Sant Cugat porten des del 2016 estudiant amb mòduls prefabricats i el passat setembre havien d'haver estrenat les seves noves instal·lacions, però problemes amb el projecte d'obres van provocar nous endarreriments.